El sisè cicle de jazz a Valldoreix posa punt i final amb un homenatge al trompetista i compositor Lee Morgan, un dels màxims exponents del hard bop. I ell mateix deia a Filadèlfia, quan jo vaig néixer, un negre només podia ser músic de jazz o esportista. I si no feia una d'aquestes dues coses, doncs havia de treballar en una fàbrica com un esclau tota la vida. Total, que va decidir ser músic de jazz i va ser molt important. Morgan va tenir una carrera intensa però curta. Va morir als 33 anys, assassinat a un club de Manhattan per la seva dona després que l'hagués descoberta amb un amant. Arnau Boix a la trompeta, Benjamí León a l'orgue, Joan Albert al saxo i Adrià Font a la bateria. Ells han estat els encarregats d'interpretar les cançons de Morgan, entre elles algunes de la seva etapa amb Art Blakey, com per exemple Moaning.